Tanquem els ulls. I senzillament bolquem la mirada cap al nostre interior, amb delicadesa, amb respecte. Dediquem aquests primers moments a observar sense jutjar com estem. Posem l'atenció a la respiració, com entra i com surt l'aire. Fins que sentim les campanes que ens acompanyen el divendres a les 8. Quan sentiu les campanes, m'agradaria que poséssiu tota l'atenció en el so de les campanes, des de que comença fins que s'acaba cada una de les campanades, fins al final de tot, que realment el so s'esvaeix completament. I mentrestant seguirem amb la respiració.
relaxem la pell de la cara, relaxem els ulls, les mandíbules i la llengua. Seguir el so de les campanes fins al final de tot. Podeu observar que després de l'última campanada encara gairebé sona uns 10 segons el so. Ens ajuda a tenir aquesta actitud d'estar present, a recordar la importància d'estar present. Anem a posar ara l'atenció a les narines per observar el frec de l'aire quan entra i quan surt. Observem la temperatura de l'aire quan entra i quan surt.
Sí, però vos... Jo no et sentim. Vale, fa molta estona que no sentiu? Des que es diu de les campanes, escolteu les campanes Vale, i ens hem separat. vale, s'ha acabat ha sigut un problema tècnic. Continuem, eh? Sí, perfecte. Posem atenció a la temperatura de l'aire quan entra i quan surt. Els forats del nas. Seguim ara tot el recorregut de l'aire, des de que entra fins que torna a sortir. Observem com canvia de sentit abans d'expirar. I la petita pausa que hi ha abans de la inspiració. I comptem ara fins a 10 respiracions, observant tot el cicle de cada respiració, des de que inspirem, l'aire canvia de sentit, hi ha una petita pausa i tornem a inspirar. Cada un d'aquests cicles fins a 10 vegades.
seguint amb atenció el recorregut de l'aire. Ens ubiquem ara a la part alta del cap i com si resseguíssim el cos a la velocitat de la mel, que cauria la mel d'una cullera. Anem baixant des del cap, passant pels ulls, la pell de la cara, seguim les cervicals, i anem baixant cap al braç dret, resseguint tot el braç fins a arribar a la mà. I a la mà anem resseguint cada un dels 5 dits. I ens ubiquem al braç esquerre, a l'espatlla, per anar baixant. Fins a arribar a la mà. Per resseguir cada un dels 5 dits.
ens ubiquem a la part superior de l'esquena. I anem pentinant l'esquena de dalt a baix, com si caigués una cortina a tot l'ample de l'esquena i anés baixant a la velocitat que cau la mel. I fem el mateix per la part frontal, des del coll, passant pel pit, l'abdomen. I ens ubiquem a la zona de la pelvis, sentint la pressió de la pelvis sobre el coixí o l'alfombra, allà on estigueu assentats. I observant les sensacions en aquesta zona. I ens en anem cap a la cuixa dreta. Resseguint. Baixant cap a la cama. Observant sensacions corporals a tota la cama. Una vegada som al peu, resseguim cada un dels 5 dits. I fem el mateix exercici amb la cama esquerra, cadascú pel seu compte. Acabem de resseguir els dits del peu esquerre.
fem 2 o 3 respiracions profundes. Renovant l'aire, deixant anar tensions, pensaments negatius, deixant anar tot allò que ens carrega per guanyar més lleugeresa. I ens centrem ara en la meditació del perdó. Connectant d'alguna manera amb totes aquelles persones a qui alguna vegada hem ferit, hem dit alguna cosa o hem fet alguna cosa de la que no hem estat satisfets, que ens ha sabut greu. O bé que l'altra persona s'ha sentit ferida. I encara que potser no cal que hi hagin cares concretes, però sí que és aquesta sensació de dirigir-nos a totes aquestes persones. Poden ser familiars propers, poden ser amics, companys de feina, persones del nostre entorn, proper o llunyà. I els hi diguem interiorment: em sap greu haver-te ferit, em sap greu haver dit alguna cosa o haver fet alguna cosa que t'hagi fet sentir malament. Et demano perdó. I demanem aquest perdó sense esperar res a canvi. No és un perdó esperant ser perdonats, sinó que és un perdó des de dintre, és una actitud en la que no esperem res. Senzillament demanem disculpes, demanem perdó.
I en segon lloc, ens centrem en aquelles persones que alguna vegada ens han ferit a nosaltres. Que ens han dit o ens han fet alguna cosa que no ens ha agradat. I a aquestes persones, internament, els hi diguem que els perdonem. Internament podem dir, per exemple, el que has fet, el que vas fer o el que vas dir em va fer mal, em va perjudicar. I ara et perdono. Fem 2 o 3 respiracions profundes. Connectant amb la sensació que tingueu després de fer aquesta pràctica del perdó, sigui la que sigui, tant si és de resistència, com si és d'alleugeriment, com si és neutre, com si no sentiu res. Tot és benvingut. Observem un momentet. I a poc anem sortint de la meditació, obrint els ulls i entrant en contacte amb el vostre entorn. Per anar acabant,